venim d'un doncs, moment, un curs que semblava que bé, amb el creixement econòmic, doncs, tot això de les retallades una mica quedaria enrere. Nosaltres potser ens vam fer unes il·lusions que no, que no havíem d'haver-nos fet, de que s'arreglarien coses i, i realment no se'n van arreglar gaire. Eh, fins i tot eh, ens vam trobar al mes de maig amb un acord de govern que implicava noves retallades, pensem que els substituts havien de cobrar el mes de juliol, els majors de 55 anys, ja l'acord de govern aquest del 31 de maig, diuen que, no, que perden el dret de la reducció de les dues hores lectives. Nosaltres no només ens paràvem que no perdríem dret, sinó que pensàvem que les substitucions ja estarien cobertes des del primer dia i des de l'1 de setembre. Estàvem introduint a la mesa la reivindicació que per nosaltres ens sembla fonamental, eh, no només per les condicions de treball, sinó per la qualitat del sistema educatiu, que seria la reducció de l'horari lectiu tal com estava abans de la crisi, quan es deia que, que es va fer aquesta retallada com a mesura excepcional, pensàvem que el curs començaria millor. El que, el que m'agradaria deixar clar, que de vegades ha sortit, és que nosaltres no estem demanant aquí ara Uh, en aquestes meses de negociació que hi haurà al, al gener, que esperem que resolguin coses, no estem demanant els 9.000 milions d'euros, que l'ELEC diu que s'ha d'invertir de més, eh? sinó que això es pot quantificar aquestes demandes, les substitucions, l'horari lectiu, el, el cobrament del juliol, la reducció de les hores del platjós de 55 anys, això són 142 milions d'euros, segons reconeix la pròpia administració a les meses. Aleshores, eh, la demanda és molt realista i és s'obre un escenari de negociació i de mobilització. Aquesta vaga ve presedida per un calendari de mobilitzacions que, que pretén seguir pressionant tant el govern Eh, com el Departament d'Ensenyament de, de, eh, de cara a totes les reivindicacions. La setmana entre el 16 i el 20 de gener eh, tenim la mesa aquesta sectorial i durant aquesta setmana també és quan es produeixen el debat de les esmenes i el debat dels pressupostos. Eh, el dijous 26 convocarem concentracions eh, a diferents eh, ter als territoris i eh, esperem que, eh, que el govern eh, i el Departament d'Ensenyament eh, doni sortida i aconseguim alguna de les reivindicacions que estem demanant. I en, en funció d'aquesta eh, negociació ens plantejaríem eh, continuar o no continuar la, la convocatòria de vaga. Eh? Estem oberts a la negociació.